Lo fàcil és fer una moció de censura, és cert. Els números surten. 7 regidors i regidores que donen suport. Però el que nosaltres considerem i el que creiem que reclama el poble és sumar esforços. Els 16 regidors i regidores. Dilluns els vam escoltar. I som capaços, nosaltres, l'eina, un govern participatiu, a incorporar propostes de l'oposició. D'alguns dels firmants, inclús d'aquells que ens van fer fora de l'equip de govern. Per això treballem perquè el dia 10 guanyi el govern republicà i del poble. Nosaltres no enganyarem a ningú. Nosaltres treballem dia a dia per dir la veritat. Insistim en que aprofitar-se d'una desgràcia rebenta tots els límits de l'ètica i la moral. Per això demanem a tothom que ho tingui a les seves mans que parli amb els seus amics i amigues, amb els seus veïns i veïnes, que insisteixin en que aquest govern republicà i del canvi, aquest govern republicà del poble, pugui continuar un any més en aquests despatxos. Que d'aquí un any hi ha eleccions municipals, que ningú pateixi, i es podran contraposar models de poble. El nostre és molt clar, l'hem explicat a bastament aquests darrers 3 anys i avui aquí hem fet 5 cèntims. Res més. Moltes gràcies a tots i totes i visca Altafulla.